fet un esforç per fer un estanc que sigui atractiu per a la gent. Com veureu, és una espècie de canonada on se fa un viatge retrospectiu de com se gestiona l'aigua a la nostra ciutat. Es comencem un poquet pues, veient tot el que n'hi ha darrere, que des d'un punt de vista tecnològic és important a la nostra ciutat. Som una de les ciutats més avançades en Europa, con tot el que fa compte de la gestió eficaç de l'aigua i del rendiment.